i la pregunta la fem al voltant del Castell de Montjuïc per tal d'aclarir quina és la situació actual. Com vostès saben, poc abans de les eleccions municipals es va anunciar el traspàs del Castell de Montjuïc a l'Ajuntament de Barcelona sota unes condicions que nosaltres vam considerar inoportunes i que rebaixaven els plantejaments en relació a la negociació que es havia produït en el mandat anterior, i el que se'ns va dir és que a partir d'aquesta sessió del Castell de Montjuïc a l'Ajuntament de Barcelona es constituiria un òrgan rector, un consorci, i es faria un reglament. I preguntem al voltant de com és possible que es facin oferiments per part de l'Ajuntament de Barcelona en el govern central sense ni tan sols tenir la constitució d'aquest organisme gestor, perquè aquí és on es veurà quina és la sessió que s'ha produït o no a l'Ajuntament de Barcelona. També fem una pregunta molt concreta que ens sembla increïble haver-la de fer. De fet és un prec, no? Que és al voltant de l'IES Bosch i Gimpera, que és un IES que està ubicat en el barri del Coll, per tant, al districte de Gràcia, en el que a proposta de l'Ajuntament o la proposta de l'equip de govern de l'Ajuntament és que aquest any ja no hi hagi més matriculacions per l'any que ve i que sigui substituït per un altre institut que, atenció, està previst que estigui en funcionament el 2011. Francament ens sembla increïble. Ens sembla increïble que l'institut que existeix actualment, l'equip de govern proposi que ja no accepti més inscripcions, 2008, i que s'anunciï la construcció d'un nou institut 2011. Per descomptat que estem d'acord amb la construcció d'un nou institut, però el que ens sembla absolutament inversemblant és que hi hagi un període que seria a partir del curs 2008-2009 que no et puguis apuntar en l'únic institut públic que hi ha al barri a l'espera que se'n faci un el 2011. I el que diem és ben senzill, no? Que es garanteixi la continuïtat d'aquest institut fins que estigui fet el nou. La posició que nosaltres fem és que, a més de dir que volem estar presents en totes les obres que es facin d'infraestructures a la ciutat de Barcelona, doncs a més això existeixi. I que existeixi una comissió en el qual hi hagi presència de l'Ajuntament de Barcelona i hi hagi capacitat de veu i de vot de l'Ajuntament sobre les infraestructures que passen per la ciutat de Barcelona. Estem parlant que la capital de Catalunya ha de tenir presència, ha de tenir seguiment, ha de tenir veu i ha de tenir vot. I per tant ha de participar de les decisions que altres institucions prenen i que afecten a la ciutat alhora i també, per tant, en el desenvolupament d'aquestes infraestructures en la ciutat.